Aquest capital acumulat d'aquests 3 anys d'experiències, de coneixements, d'aptituds, d'hàbits, d'intenses, d'alguna manera, emocions des d'una perspectiva intel·lectual però també emocional, forma part del vostre capital que ningú mai us podrà prendre. Conreeu-ho, desenvolupeu-ho, mengeu-vos el món. El comerç, la distribució, la logística, crec que val la pena que també tingueu present que us incorporeu a un món econòmic que moltes vegades algú pot veure només com un epígraf a l'estadística econòmica del país, però que a més té també una dimensió molt important en la nostra comunitat. Tota l'activitat comercial estructura el paisatge de les nostres ciutats i dels nostres pobles. Estructura també el sistema de valors i de convivència dels nostres barris. Permet també un equilibri que a Catalunya ho hem aconseguit important des d'una perspectiva de llibertat d'elecció, de lliure competència, d'equilibris entre els grans operadors, algú parlava d'una gran multinacional, o dels petits comerços de proximitat, també parlava d'empreses familiars.